El llibre del Consolat de Mar, escrit al segle XIV en català, és la primera recopilació de lleis marítimes del món i base del dret actual. Es perdé durant molt d'anys i el recuperaren d'un taller de Jonquet. Tenia un parell de caramulls, de manuscrits, de còdecs, així, i damunt d'aquest manuscrit, no sé si era sabater o no sé quin ofici tenia, i feia feina amb això. I en Sura de Blanes va veure aquest volum, el va mirar i el va comprar. Miraculosament rescatat, el manuscrit del Consolat de Mar és el més important de la biblioteca del monestir de la Real, que replega més de 100.000 volums. Un exemplar de la col·lecció de Balearen, la primera edició. Ara, en la Setmana Internacional dels Arxius, una exposició reivindica el valor del fons de la Real i de tots els arxius com a font de memòria, patrimoni i coneixement. Sempre hi ha lectures noves, sempre hi ha altres visions que fer. Encara que siguin fons que estiguin molt estudiats, sempre els podem descobrir d'altres maneres. Per tant, és algo que hem de conservar perquè sempre podem aprendre molt més d'aquests fons. Els experts parlen avui del procés de la UIB en marxa per digitalitzar la Real. Enguany han escanejat i publicat més de 20.000 pàgines preservades per un futur llunyà. Que cada vegada aquests sistemes canviïn, aquests JPGs, TIFFs, etc., és a dir, les imatges d'aquests documents també evolucionin. I a més, tot això està disponible per al públic dins l'arxiu històric de la UIB.